Bàsicament, del ple d'avui, destacar dos punts. Un ha estat el punt gros, que serien els pressupostos municipals per aquest any, i l'altre les dues mocions que presenta el grup de la CUP. Per agafar els pressupostos municipals han votat en contra, bàsicament degut a diversos eixos. Ne destacaria tres. Un, perquè són uns pressupostos que no han sortit d'aquestes quatre parets, no han estat debatuts per la ciutadania, ni ampliant-los, ni compartint-los, ni contraposant idees que pugui portar a l'equip de govern i que pugui aportar a la ciutadania. L'altre eix és que són uns pressupostos que no aborden seriosament el futur postnuclear del municipi. Tenim un 50% dels ingressos d'aquest pressupost que venen de les centrals energètiques i el dia que aquestes centrals energètiques no hi siguin, com se farà per acabar de pagar o per acabar de gestionar totes aquestes infraestructures que tenim al municipi serà molt difícil i això s'ha d'abordar d'una forma urgent ja. I l'altre és que aquests pressupostos ja comencen amb tot dubte, ja que sempre són assumits a diverses modificacions de crèdit. En total, aquest any hi ha hagut 6 modificacions de crèdit amb una desviació del pressupost inicial d'un 25% quasi. I per acabar ja parlar de les dues mocions nostres, una per l'estalvi energètic i la sostenibilitat durant el Nadal, que ha estat votada en contra per l'equip de govern però a favor per les altres forces polítiques, i l'altra per la creació d'una oficina de transició comunitària, que són unes oficines per impulsar i incentivar els projectes que hi pugui haver al municipi sobre comunitats energètiques.